Comentava que el lema que defineix una de les àrees de responsabilitat seves, la de la cultura, és acostar amb la cultura.cat. De qualque manera també és una espècie de sinergia del que també se pot estar visquent a Catalunya. Ha notat vostè que realment la gent nota aquesta cultura més pròxima, més del costat? Jo crec que s'ha fet un esforç molt en donar aquesta imatge de convit, de convidar a la gent a participar a la vida cultural de la ciutat. La vida cultural de la ciutat en gran part està organitzada o propiciada per les institucions, però també en gran part està generada pels agents culturals diversos, per les entitats, pels artistes, per les empreses culturals. I allò que hem volgut aconseguir és precisament una major informació i tenir un major accés en aquestes qüestions. Per exemple, tot el que són els nostres espectacles musicals i d'arts escèniques a tots els espais municipals, per exemple, tenen un protocol específic d'entrades en què se fan tota una sèrie de descomptes i d'incentius a determinats col·lectius, a determinats grups, de manera que se tingui molta més informació i millor accessibilitat a tota aquesta programació. Començàvem parlant precisament de cinema, sobretot amb aquests 8 guardons de Monzón, i xerrant de cinema, el cinema també a la nostra ciutat ha estat notícia fa molt pocs dies, sobretot per la iniciativa que vostès pensen dur en marxa, sobretot perquè se contempli l'obligatorietat de que almenys el 50% de les pel·lícules que anem a veure se facin o els ho puguem escoltar en català. Amb quin pas estem, sobretot per aconseguir aquest objectiu que vostès s'han marcat o vostès s'han marcat? Bé, si la setmana passada el Consell Municipal de Cultura, que és jo crec que un dels instruments importants posats en marxa en aquesta legislatura, va presentar a través del seu àmbit de política lingüística una iniciativa per instar el govern de les Illes Balears a promoure un instrument jurídic, una llei, semblant a la que està tramitant en el Parlament de Catalunya i que garanteixi uns percentatges determinats de presència de la llengua catalana en el doblat o en el subtitulat de les pel·lícules exhibides en els nostres cinemes. Jo crec que és una mesura imprescindible, que s'ha d'entendre més dins el marc d'allò que és la promoció lingüística que allò que són polítiques de cinema. Les polítiques de cinema que són imprescindibles i que són una gran assignatura pendent de la nostra comunitat, perquè realment estem, jo crec que molt endarrerits amb aquesta qüestió, han de continuar, però al marge d'això, en aquest cas estem parlant d'una iniciativa que té com a objectiu la promoció de la llengua catalana en el seu propi territori. I és vera que tothom pot veure la cartellera de Palma i veure que de cap a cap d'any són poquíssimes les pel·lícules que podem veure doblades o subtitulades en català, i la intenció és precisament anar modificant paulatinament, de manera progressiva i de la manera més constructiva possible i més consensuada possible, però per garantir uns determinats drets d'una part important de la població que en aquest moment no els pot exercir. Li preocupa aleshores la reacció que hi pot haver per part de diferents col·lectius que ho vegin potser d'una altra manera, fins i tot dels propis industrials de les sales de cinema, més que res un poc recollint també la polèmica que hi ha hagut també a Catalunya quan s'ha anunciat aquesta mesura? Bé, evidentment, sempre que s'introdueix algun tipus de regulació a un sector, sempre hi ha interessos contraposats, i lògicament i legítimament tothom manifesta quina és la seva opinió o com veurien millor resolta la qüestió. Però hi ha un cas claríssim, és l'aplicació de totes les lleis del tabac, per exemple, que sempre provoquen tota una sèrie de reaccions, d'interessos, de vegades de gent que se sent molt perjudicada o que preveu un gran perjudici, encara que després en el final no s'acabi manifestant així, però que això de totes maneres no mos
ens ha d'evitar la necessitat i la responsabilitat de continuar avançant i legislant per garantir uns determinats drets, òbviament. És a dir, no li preocupa el que hi pugui passar a partir d'ara? Crec que s'ha de fer amb molt d'esperit constructiu, amb voluntat de consens, amb voluntat de diàleg, i sobretot d'una manera molt progressiva. De fet, la llei que s'està tramitant a Catalunya és una llei amb uns terminis d'aplicació en què realment els percentatges se van assolint d'una manera molt paulatina, en què se pot optar per doblatge o per subtitulat, en què només hi ha un determinat tipus de sales afectades per aquesta normativa i no totes, de manera que jo crec que se pot avançar d'una manera sossegada i serena en aquest sentit. S'està complint la política lingüística, és a dir, la llei de política lingüística de la nostra comunitat? Vostè té aquesta percepció quan, per exemple, passeja pel carrers de ciutat, quan acudeix a certs actes, activitats, etc.? No, encara queda moltíssima cosa per fer, lògicament, i això que és una llei ja de llarg recorregut. És una llei aprovada l'any 86, per tant, és una llei que ja ha pogut ser desenvolupada a través de tota casta de decrets, de comissions i de tot el desenvolupament legislatiu. És a dir, que ben aviat farà 25 anys? Sí. Que es diu aviat, però són molts d'anys. Sí, són molts d'anys, però encara queden molts d'objectius pendents. També és cert que tot el context demogràfic i sociolingüístic des de l'any 86 a la nostra comunitat ha canviat moltíssim. Tot el tema, per exemple, de la immigració ha introduït tots uns factors de complexitat en principi no prevists als anys 80 i que en canvi a partir dels anys 90 realment se varen intensificar molt i que han duit a més unes xifres quantitativament i qualitativament complexes, però no només pels nombres de nouvinguts, sinó també per l'heterogeneïtat dels contingents que arriben. Crec que s'ha avançat molt en determinats camps, com per exemple l'educació, on s'ha fet una feina continuada i molt compromesa durant dècades. També s'ha avançat en determinats sectors culturals, com per exemple el teatre. Tots els estudis indiquen en aquest sentit uns bons índexs, i en canvi hi ha tota una feina per fer important en altres camps.